Què et sembla aquesta proposta? Tens dubtes? Vols ensenyar-me algun problema de pell que no sàpigues ben bé explicar-me? Tens alguna consulta específica que fer-me? Doncs fem una cosa. Jo et proposo fer trucades per videotrucada de WhatsApp. Així és més fàcil i més ràpid que ens puguem entendre, ja que de moment no ens deixen trobar-nos. Si et sembla correcte, el que farem serà envies un WhatsApp al 679216992 i concretem una hora i un dia que ens vagi bé a totes dues. D'acord? Així serà més fàcil que no perdem el fil i si tu estàs fent un tractament o necessites alguna cosa concreta, ho puguem aclarir via WhatsApp. Et sembla? Doncs si tens aquest problema, truca'm. Gràcies.